Per primera vegada a Terrassa Dinosaurs Tour, la major exposició de dinosaures animatrònics a mida real. Tiranosaure Rex, Diplodocus, Triceratops. Més de 20 espècies d'animals prehistòrics que podreu veure, sentir i escoltar. Una aventura inolvidable per a tota la família instal·lada al recinte firal els dies 3, 4 i 5 de novembre. No et perdis Dinosaurs Tour. Compres a les teves entrades a dinosaurstours.com i taquilles.